Molt bon dia, ciutadans i ciutadanes de Benifaió. Benifaió es troba en una situació de gran endeudament degut a la crisi econòmica i també a una mala gestió dels seus recursos. Al mateix temps, molts dels seus veïns es troben en una situació d'atur. Front a aquesta situació, l'Ajuntament ha iniciat els retalls als serveis públics que presta, però l'Assemblea de Benifaió es pregunta: considera vostè un servici bàsic l'Agència de Desenvolupament Local? Este servei tracta de fomentar l'empleo entre els veïns de la població, com així la formació per millorar la captació professional. I vostè considera essencial l'escola d'adults? L'escola d'adults ofereix formació permanent i ofereix el graduat escolar i accés als cicles formatius. Necessitem l'escola d'adults. És important per a la gent del poble. I vostè considera importants els serveis socials? Aquests serveis ofereixen atenció, assessorament i suport a aquells que presenten situació d'especial necessitat. No podem permetre que retallen aquests serveis. Estos són els primers serveis afectats per els retalls o la pujada important de taxes. L'Assemblea Ciutadana de Benifaió demana que en temps de crisi no es resten oportunitats als qui més ho necessiten. No podem permetre aquestes retallades. No podem permetre-ho. Hem de lluitar contra els retalls als sectors públics